em pose en la teua pell i estaré durant una vesprà acompanyant-te en totes les tasques que fas, perquè no són poques, i ara anirem descobrint. Sí. Hi ha que dir que ens trobàrem en el fòrum d'associacions. Sí, sí, exacte. I jo et vaig sentir i vaig dir, ui, este home no para de fer coses, perquè tu quants tens? No, que va, jo tinc 67, que ara és 68, ja. 68 anys, sí. I no pares d'estar com a voluntari en molts llocs. En molts llocs, sí. Principalment ací, en sí, Creu Roja. Ara pràcticament me dedico pràcticament a Creu Roja, però també estic en CEAR, en companyia de Clara, col·laboro en ACNUR i en UNICEF. Vamos. I està també en Càritas, però clar, repicar i anar a missa no. No se pot, no se pot estar en tants llocs. En tanta història no. L'únic que passa és que jo a Càritas li tinc molt de carinyo, i a més els meus companys estan fent una tasca increïble, la gent de Càritas. I ara estem ací, això és la seu de... Sí, la seu de Creu Roja, sí. Però abans una cosa. Quina? Clar, és que no és el mateix. Si tu vens en mi tal com vas, sí, sí. No és el mateix que jo te posi el xaleco. El xaleco. Veuràs com la visió te canvia. Va. En un principi. Ja no és per portar el xaleco en si, sinó per el que representa això. Representa això. Perfecte. Val? Jo em poso les teves mans. Te la baixa i te'l col·loque. Vale. Val? Des de ben menut he tingut una curiositat insaciable i sempre m'he preguntat com seria el dia a dia de moltes persones. En aquest nou programa tinc l'oportunitat d'endinsar-me durant unes hores en la teua vida i no quedar-me com a espectador, sinó posar-me... Val, doncs ara el primer lloc anem, perquè estem col·laborant en el tema de vacunació, col·laborant en el Centre de Salut de Xueca i l'Hospital de Ribera, i visitarem els companys per si hi ha alguna incidència i veure com està la situació. Vale, perfecte. Allí què és el que fas? Allí el que nosaltres fem és un poquet el repartir l'ordre. Vull dir, nosaltres estem a disposició del Centre de Salut, el que ens manen. Estem a l'atent de la gent major, perquè ara no has començat de 80 anys fins a baix. Demà li toca a ma abuela, estarà per allí. Pues exacte. Entonces, a banda d'això, vull dir, si hi ha alguna persona que té la mobilitat restringida, si hi ha alguna persona que no pot baixar del cotxe, avisem perquè vagin a vacunar-la allà en el cotxe. Vull dir que fem una espècie d'enllaç entre el que és fora i el que és dins. Perfecte. Val? Perfecte. Bueno, per als telespectadors, perquè n'hi ha càmeres que estan gravant. Sí. Tu què eres? Exactament què eres? Representant? El meu càrrec és representant institucional de Creu Roja en Sueca. Però jo preferís dir que sóc voluntari de Creu Roja, punt. Val, que al fi i al cap lo important és això. Perfecte. Més pues... que els càrrecs, independentment, clar, la Creu Roja és piramidal, vull dir jo. Clar, n'hi ha una persona que té que organitzar, n'hi ha una altra persona... Perquè la Creu Roja nosaltres toquem molts palos. Hi ha molt de sanitat, estrangeria, alimentació, assessorament jurídic, assessorament laboral... Entonces, n'hi ha de diferents departaments que cada persona o cada tècnic s'encarrega d'un departament. Jo m'encarrego un poquet d'organitzar un poquet l'assunt de Xueca. Perfecte. D'acord? Pues res més, ara ja, a manar-me sí. I... Pues tu i companya meva, un mes. I espero que l'experiència t'agradi molt i quan t'acabes ja me diràs, sí que m'agradaria que digueres què és el que has sentit. Bueno, pues ara mira, parlarem primer amb els companys, a veure si hi ha alguna incidència. Vale. Està... Hola, Fede. Hola. Està vinguent molta gent, ara? Poquet a poquet. Poquet a poquet. Sí. Normalment ja, perquè tu saps que avui n'hi ha 300. Sí. Per, que apuntats. Sí. I és per al voltant. Doncs pues ara entrem dins, a veure si hi ha alguna incidència. Conta'm un poc, perquè tu estàs coordinant. Sí. I ara, tu què és el que fas d'intermediari entre... entre el Centre de Salut i nosaltres. Des de Creu Roja, què és el que feu? Vosaltres el que fem, per exemple, mira, és estar així en la cua, recibir a la gent major, després veure si hi ha alguna persona que té una minusvalia, avisar si hi ha alguna persona que ha que vacunar-la en el cotxe, dins del vehicle, perquè no té mobilitat. No té mobilitat. Després, si hi ha alguna persona major que n'hi ha que acompanyar-la, si n'hi ha que acompanyar-la dins o n'hi ha que acompanyar-la fora. I després tindre un poquet a la vista, tindre en compte, perquè així veig gent molt major, a veure si hi ha alguna incidència. Ahir sí que va haver una incidència, un xocot de susto, però afortunadament es va solucionar. Avui som tres companys. O sigui, també depèn de com és voluntari. N'hi ha vegades que som dos i n'hi ha vegades que són tres. Doncs pues Fede, vaig a parlar amb Mari i amb Maijo. Muy bien. ¿Vale? I en Carol. Entonces, veus, estan parlant amb la gent major a veure què és el que estan fent. Vale. En un principi. Entonces, també estan pensant. Mira, ven. Carol, hola. Com va? Hola, Carol. Com va l'assumpte? Bé.
Sí, és un nou company. Estic, m'he posat en la seva pell per una vesprà perquè em conte què és el que fa des de Creu Roja i també què és el que fa ell, perquè ell és una persona pues, molt voluntària, de no? De tot, fa de tot. De tot. Se'ns fan d'intermediaris en companyia d'ells. Val. I és un tema d'ajuda, que en un principi, que jo sàpia, nosaltres som l'única sede de Creu Roja que està col·laborant en un centre de salut en el tema de vacunació. No n'hi ha ningú... En un principi, que jo sàpia, no. Perquè així el tema de vacunació és Covid i grip, les dues. En aquest aspecte. Va parlar també amb Mar, vale. I si no hi ha alguna cosa, ja. I Mar, què és el que està fent? Mar, en un principi, pues, acompanyar la gent major, perquè així és on es vacuna per a grip i allò per a Covid. Et normalment, moltes vegades la gent major va un poc marejat i allò que s'informa, doncs mira, tens que anar així, o vaig allà avançar un poc la roma perquè el tenen que punxar, i així anaven adelantant un poc la tasca. O sigui que fem un poquet també de direcció en un principi i d'orientació. La gent major moltes vegades ve així i va un poquet desorientar. Sí. Després, quan s'acaba la vesprada, ells després ja ens comuniquem per el WhatsApp nostre, no vull ninguna incidència, hem acabat el servei. Punt. I llavors ja està. I després ells, com a voluntaris, van afegint les hores que ells han fet com a voluntariat. Uh-huh. Perquè també se serveix després per a si tenen que fer cursos o també per al punt d'experiència en el seu currículum. Bé, doncs, pues, aquesta és una de les tasques que fem nosaltres. Sí, perquè una de les tantes. De normal... Fede, ja nos vemos, ¿vale? Muy bien. Mañana le toca a Félix, sí. A Johnny y un voluntario nuevo, sí. Que es Michael, un colombiano también. Así que por lo menos que están con Félix, que es el veterano, y que les indica un poquito. Ya sabe, ya. Y Johnny es el que estuvo con nosotros en fiestas. Ah, sí, el colombiano. Sí, me acuerdo ya de él. Sí. Que tiene un voluntario que para 7 idiomas. Ah, sí, y es el... Que vale, me contaréis que es el idioma. Que utilices también... Bueno, de traductor. De traductor. De traductor. Sí. Que además es increíble, porque este también tiene doctorado en ciencias políticas internacionales. Uh-huh. Vull dir que es una pesada. Lo único que pasa por cuestiones políticas va a tener que ir del país. Jo, quan el vas conèixer, el meu vaig agarrar de seguida. I vas dir, tu vas ser. I ell també, que té espírit de voluntariat. Hola, Juan. Hola. Adéu. Bueno, nos vemos. Nos vemos, vale. Hasta luego. Hasta luego. Pues, això és una de les coses. Ara anem a la seu. Sí. I després segurament vindrà algú, per si acaso ve alguna persona, per a poder-la atendre. Uh-huh. I després agarrarem... Adéu. Adéu. Comprarem, anirem a consum, perquè hem de comprar per un sin techo. Uh-huh. Després també hem d'anar a una altra persona vulnerable que necessita panyals, li uh-huh. portarem també dos paquets de panyals, i parlarem també en este sin techo, perquè moltes vegades és el que passa, passen moltes hores a soles. Uh-huh. I aquesta conversa que tu tens en ell, el sentir-se acollit, el sentir-se sentit i el sentir-se volgut, per d'ells és molt important. Jo el que estic veient és que, primer que tot, que no pares de saludar a la gent. Te coneix moltíssima gent. Sí, moltíssima gent. I el teu dia no comença a partir d'ara, no. Ha començat aquí, no ha començat. A les 7. A les 7 del matí. 7 del matí. Perquè tu jo m'ha set tots els dies, 6 menys quart. I a les 6... vale, i què és el que fas? Jo només que m'ha set 6 menys quart, con tothom. Te'n vas al servei, després en dutxa, i això el desdijuni. Mentre desdijuni m'agrada sentir les notícies, estar un poquet al dia de lo que ha passat pel món. I la teva primera tasca... I en seguida allà, als iaios. Perquè alçar, tu cuides els iaios. Alçar els iaios, llevar els iaios, alguns n'hi ha que punxar-los, mm-hmm. altres n'hi ha que curar-los, perquè a mi per desgràcia estan llegats, parlar en ells, després també parles en la dona que normalment està, llavors fas un poquet també de psicòleg. En companyia d'ells. La tasca de geriatria sí. És molt... A mi és que m'agrada molt, és el món. És molt gratificant, però també molt dura. És molt dura, sí, és molt dura. Sí, perquè moltes vegades, clar, veus que... Clar, moltes vegades veus a pacients que és com un ciri que s'està pagant sí. poc a poc. I això és. Però el bonic és... I la satisfacció... Què et passa? Què és el que et passa? Va, compta. És que... Saps el que passa? Que quan parlaren també t'emocionares. Doncs pues perquè resulta que tinc pacients que estan passant-ho molt mal. Mm. Entonces, què passa? Doncs pues que sí que recordant-me d'ells, els agarres molt de carinyo i és això. Clar, és que este món el tens que viure, si no el vius no és igual. Però saps? És això que tu... Vius amb molta intensitat, tot, tant l'alegria com el dolor. Jo és que soc molt temperamental. Ja, vull dir, bueno. I soc molt transparent. Vull dir, jo no m'hagués molts sentiments. Si plore, plore, si ric, ric, i si m'enfade, m'enfade. Però vull dir, és que el món de la geriatria, que és el 80,
I 80, molt llarg. Saps què estàs fent? Què? Estàs en aquests moments de vida que són els últims, estàs dignificant. Sí, clar. És perquè estàs cuidant-los i estàs tinguent un tracte tant en ells com, sí, en la persona cuidadora, que també és la dona o sí, l'home, el corresponent. Per això li dic jo que moltes vegades a la dona també s'ha de cuidar. Mm. Clar, però moltes vegades ells es contagueixen en la mirada. Mm. El llenguatge no gestual és molt important en la geriatria, perquè moltes vegades ells no saben expressar els seus sentiments, ells simplement en la mirada. I en aquesta mirada veus si estan somrient, estan sofrint, ho estan preguntant-te. I moltes vegades te diuen, bueno, Josep, demà vindràs, no? Clar que vindré, que és molt bonic. I disculpa, eh? Si una persona de qualsevol edat, perquè això té edat, vull dir, no, ser voluntari de cap n'hi ha del que és voluntariat, en teoria és a partir dels 18 anys, però als 16 anys també n'hi ha un departament de juvenil en Creu Roja, que també participen en algunes activitats. I per a ser voluntari, si alguna persona volguera ser voluntari, mira, què hauria de fer? Precisament, n'hi ha una persona així, que ve del Perelló, mm-hmm, que s'ha jubilat ara, i me toca per telèfon per dir què n'hi havia que fer per ser voluntari. Entonces li vaig a fer l'entrevista ara. En este cas ha sigut Rebeca, la coordinadora de serveis de salut, sí, que coneix aquesta persona, que li va preguntar. Entonces li passam un número de telèfon i este senyor me cridarà. I la seu està sempre oberta? No, obrim dimecres i divendres de 10 a 12. L'únic que passa que a moltes esperes obric jo. Val. Perquè així, per almenys, molta gent per dematí no pot o no té disponibilitat i per almenys per desperar també tenim un cert horari. Perfecte. Doncs pues vaig a cridar al... Perfecte. Vinga, que ja pot passar. Ara. Vale, espera. Bona vesprada. Doncs pues vostè és? Antonio. Antonio, vale. És que me passa el número de telèfon, el Rebeca. Rebeca, sí. Rebeca, i que és molt amiga mía. Pues no passa nada. Ara subimos arriba en un momento i le hago una pequeña entrevista. Perquè com ja tengo el perfil de usted i també tengo las referencias, no hace falta hacer mucho. Porque... Llevo 34 años haciendo perfiles yo. Sí, ya lo sé, ya lo sé. Por eso, yo creo que es una persona muy válida para aquí, para Cruz Roja. Y además, yo con él, desde el principio, que usted me diga que quiere ser voluntario, para mí ya tiene muchos puntos. El perfil que dona esta persona es ideal. Ya. I damunt la iniciativa que té, vull dir, i la seva disponibilitat és 100%. I després, a banda, l'experiència que té a nivell professional és perfecte. I sobretot, el més important, que té ganes de col·laborar, sí, i té ganes de participar, i té ganes d'entrar. Pues ja està. Mira, a veure, ràpido. Lo que m'ha fet molta gràcia és que m'ha dit, diu, jo estic cansado de mandar, ahora no quiero que mandar, ahora quiero que me manden. M'ha fet molta gràcia. Doncs pues demanarà, eso. Josep demanarà. No, jo, a mi m'agrada més participar. Vosaltres sempre ho fem tot consensuat. A esta família, jo ja sabia que és la setmana passada. Uh-huh. Entonces, en un principi es vaig dir que anaren a serveis socials, uh-huh, que anaren també a Càritas, uh-huh, i perquè es pertenecen a Sila Milagrosa, depèn de la ubicació territorial, van a una parròquia o a una altra. Allí en Càritas el que farà és farà una entrevista i d'hora quan arreglo les seves necessitats es donaran una targeta perquè puguen anar a l'economat a comprar. Depèn de la seva situació, pagaran més o pagaran menys. M'agradaria també que em parlaris un poc sobre el tema de les mal anomenades cues de la fam, que tu no dius cues de la fam, tu dius no, cues de la necessitat. De la necessitat, clar. Com ho has vist? Perquè, clar, portes molt de temps. Com has vist ara mateixa en quina situació s'està parlant? Doncs pues cada vegada n'hi ha més necessitat, així com abans. Jo me recordo quan es comencin Càritas en Sant Pere. Això quin any és? això fa molts anys. Jo t'he dit que portes molts anys. Això fa molts anys. N'hi ha més 60 famílies. Ara passen de les 100. Llargues, 200 famílies. Mira, agafa una bolsa. Vale.
¿Ves? Esto es un xoquet de magasin que tenim d'alimentació. Vale? Vale, així és on teniu tots els... No, bueno, part, perquè l'altre, n'hi ha un altre lloc on teniu... On tenim més alimentació. Josep, a mi m'agradaria que me contares... Sí. Com començaris tu? Perquè me contaris que tu vas començar en el seminari i estudiaris filosofia, perquè primer s'estudia filosofia. Sí, són els 3 anys primers comuns són filosofia i després la resta són 3 de teologia. No seguiré sent en teologia, ahir no va... No, vaig fer encara un curs de teologia. De teologia. Sí, perquè a mi m'agrada molt. L'únic que passa és que després decidí la persona responsable que jo no era apte per ser retor, sí. Capellà, perquè jo xocava molt en ell. Després vam ser molt amics, els dos. Però després, a partir d'ell, jo vaig néixer en el voluntariat. Estic parlant de l'any 1995. I també me contares que vas estar treballant en una funerària. Sí, en la funerària d'Estrell. I l'experiència, què tal? Era una experiència personal meva. Pues molt increïble. És que això, si un no ho viu... Clar, humanament és l'últim que es fa per una persona, per un ser humà. I és dignificar la mort, també. És arreglar primer el difunt, siga en domicili o en l'hospital. I moltes vegades el difunt el trobes conforme te'l trobes. Però clar, doncs normalment allí el que se fa allí és que se llava el difunt, s'arregla el difunt i se presenta més o menys el que seria dignificar la mort. Se presenta a la família en certa manera perquè recorden no l'última pas, que és el deterioro del ser humà, que també és part de la vida. Sinó conforme el recordaven, no? Exactament, conforme el recordaven. En aquest aspecte. I me vas contar, si vols ho contes... No, contes, sí. Que en aquests moments va ser un moment de la teva vida en el que se fica un puntet ahí sí. I et detectaren càncer. Sí, m'han detectat càncer, sí. I me vas dir una frase molt bonica, que això estarem parlant-ho, que vas tindre que parar. Per què? Per què? Perquè si no te cuidaves tu, no podies arribar. Cuidar els demés, sí, exactament. Així que, de totes maneres, després, gràcies a Déu, estic net de pols i palla, com diguem així. Sí. I abans, en el 2000, ja passi un càncer de pell. Me reconstruïren el nas, però també tinc ganes molt de cuidar, protecció 100 i protecció contínua, tot l'any, per el problema de la pell. I en el tanatori jo m'arribo a donar compte que el que un s'emporta és el que humanament ha fet en aquesta vida. Exacte. No s'emporta cotxes, ni vehicles, ni joies, ni mansions, no? El material no... I el ser humà, les persones que l'han conegut, és el record que ells tenen. I és el record, si ha fet bé o ha fet mal. S'ha portat bé o s'ha portat mal. I humanament. I el bonic és que sempre que diguin que bona persona era. Però que ho diguin sincerament. Sí, no per quedar bé. I dir, sí, pues esta persona ha valgut la pena. O moltes vegades dius, esta persona ha valgut la pena haver-la conegut. Des del punt de vista humà. Que és molt bonic això també. Pues jo te dic, des del meu cor, que de veritat que jo m'alegre d'haver-te conegut. Gràcies. Comencem i fem feina. Sí, mira. Persones és el sostre, ara mateixa... En un principi jo tinc controlades a 3. 3 persones. A 3. En un principi tinc controlades a 3. Però moltes vegades són els transeus, vull dir, que venen, estan un dia o dos, i moltes vegades te demanen ajuda i se'n van. Després, per a l'aseo, anem a posar-li gel. Això ho posarem en una altra bolsa. Sí, en una altra bolsa. El que és el tema de neteja, gel, per afeitar-se, maquinetes, desodorant i un cepillo. Jo crec que té cepillo de dents, però jo us dic que... No, jo us dic que es canvien de vez en quan. Que 2 mesos, 3 mesos com a molt, que es canvien. I un parell de cepillos de dents. Imagina't, la part de neteja, ara mos falta el fresco, que ara anirem a consum. Bé, deixem primer espanyols, si te pareix bé. Sí, com tu digues. I després anem a consum, comprem lo del fresc, lo de la carn. I anirem directament... Arrepleguem això i anem directament al descens de sostre. Vale, perfecte. Que se n'ha sentit. Deixa això així. Sí, doncs mira, Cristian, tinc una bolsa de panyals, jo n'agarré una altra i ara anem a una persona vulnerable i anem a deixar-li 2 paquets de panyals. I ho deixarem a la dona? Sí, ho deixem a la dona, els 2 panyals. I així allà, per aquesta nit, jo quan jo vaig ja tinc. El problema... Perquè tu també vas per la nit a agitar-los. Sí, vaig per dematí alçar-los
i per la nit agitar-nos. És que no pares, vull dir, pel matí estàs alçant-nos, sí. Segur que estàs fent alguna cosa més, m'has contat que has estat també en el CEAT, sí. Estàs a Cinc Creu Roja, vamos, no pares, no, no pares. El dia que parem a l'assumpte. Ai, no. Sóc Josep. Mercè. Hola, Mercè. Bona vespre. Vine, t'entreguem els panyals que t'havien promès i així no perquè pugues aplegar a final de mes i a l'altre. D'acord? Mercè, encantat. Soc Cristian, estic pues, una vesprà en ell, en Josep. Veiem què és el que fa. Vostè, Mercè, des de quan el coneix? Pues jo conec que la meva amiga ella estarà cuidant l'home almenys 4 o 5 anys. I quan jo el tinc el problema, li ho vaig comunicar i dic, Ani, me passa este problema. Diu, pues parla en Josep. Que té el seu home, que està... Ell estava, exacte. Jo dic, pues dóna'm el telèfon, me'l dona, jo li vaig tocar. I molt contenta, vingué, parlarem, ens posarem d'acord i venia de matí. I ara ve de matí de nit. I què tal? Què tal, Josep? Ai, de categoria. Sí. Mira, fa de cuidar... No paren de cuidar-lo i de saludar pel carrer, no paren. Jo, en tots els que ho ha dit, m'ha dit, quan és que sort has tingut? Diu, mira, diu, pues, tots no ho aconsegueixen. I jo dic, pues jo va ser mano de santo. L'ho vaig dir, en si també va dir que sí. I estic molt agraïda. Sí. Quan toca, ja t'ho he dit antes, quan toca el divendres, faig, ai, que és el fin de setmana més llarg. Només que vull que passi per al dinús, que estarà així. M'has dit que l'ajuda a alçar-lo, a pujar-lo i tal, i m'has dit una cosa també molt important, fa de psicòleg, està amb nosaltres. Sí, perquè l'únic que té bona gana, de lo demés, ho té tot ja. Malament. Té el seu geni. Sí, no, Marco. No, però és bon, bon xicot. Però si ha sigut sempre un tros de pa, sempre sí. Content, sempre... Convoyant amics de tot. I ara, escolta-te... Poquet a poquet les persones es fa majors. El meu net, que és del col·legi, ve i l'alça. I després el xita. Entre tots. Santa setmana. El meu fill ve a les 6 dins la fàbrica i el punxa està una fetge, rene, que com si no es paguera, però està un racó. I després se'n van perquè, claro, cada un té la seva feina. I me quedo jo. Aleshores ho veig Josep i està fent la seva feina. I després em diu, tu ara sopa i relaja't. Jo sopa i me relaje, però encara ho vas relajar i està aquí darrere. Ai, normal, té ganes de voret. De voret. No. Saps el que passa? Que Marco sempre ha sigut una persona molt independent i ara de pensar i veure's que depèn d'uns, d'altres, depèn de tots, això és el que ha de dir el rebel·lat. Però que també és un procés normal. Sí, és un procés. Però jo crec que és normal de no tindre, de tindre ninguna necessitat de res i fer el que vol, de fer el que vol, el que volia, ara, clar, i damunt vinc jo i un poquet mandon. Pues mira, és de veres, li parla així en tall de raó i el mira... I no li contesta molt, en quant, però veus tu que va... No, me respeta. Sí. Però vostè sap que jo que li tinc molt de carinyo. No, no, i després jo me l'abrace i me'l bese. Sí, ell i va ja xerrar tots ja... els dies el besar. I ara està, demà Marco, i ell se queda satisfet. Però jo com se te dirà... I Mercè també és que també té problemes en la columna, té problemes de mobilitat també, entonces moltes esforços ja no pot fer-les. Ja. Lo que li he dit, a les cuidadores també n'hi ha que cuidar-les. Ahir vaig anar a l'ambulatori, perquè hi tenia que anar a fer unes receptes, i ho vaig comentar al metge, i me va dir que farien uns cursets al mes que ve. Diu, vostè... Per a cuidar les cuidadores. Diu, jo he pensat en vostès. Diu, l'apuntaré i li tocarà per telèfon, diu, i vostè... Ho fa, se falarem vos amb ell, sí. Pues sí que vindré. I li serveix de distracció a vostè també, i desconnecta un poc. Bueno. És que ella també falta desconnectar un poquet. Sí. Bueno, Mercè, mon anem a tots a rodar, que estigui a mi no para, i ara mon anem a fer més coses. No, em tingueu molt, que les no té feina. Bueno, moltes gràcies, eh? A vosaltres, gràcies per haver vingut. Després ja te l'envie, jo pagaré. Gràcies, Mercè, encantat. Adéu. Després, Mercè. El que me mou més que tot és la meva vocació, que és l'entrega als altres. És la satisfacció, ixa, que tu tens, d'ajudar als altres.
I després també posar-se en la situació de l'altra persona. Si jo estigués en aquesta situació, què m'agradaria que feren? Principalment la meva motivació és això, l'ajudar. Crec que és molt satisfactori quan tu ets gita. Moltes vegades me pregunten meus amics, però tu dors a gust? Jo dorc com un angelet. En la consciència molt tranquil·la, vull dir jo, l'únic que passa és que t'emportes la feina a casa. Sí. Vull intentar desconnectar, però és impossible. És en este món... tractes molts problemes. Tractes els problemes de fer-se major, del moment. Has tractat el tema, bueno, has estat durant un temps treballant en una funerària. Treballes també en gent molt necessitada. És normal que els problemes se queden així i es queden pegant voltes en el cap per a buscar solucions. I és el que tu me comentaves, que sí, tu arribes a casa i intentes desconnectar per a poder descansar tu també a nivell mental, claro. Però se queda així i es queda així claro. Un poc. Perquè moltes vegades, si veus que la persona en la que tu estàs a la necessitat està en mala situació o està patint o potser té febre, lo normal, independentment de que això es quedi als metges o es quedi a urgències, però el problema és el que passa, que s'agraeix molt de carinyo a aquestes persones. Mira, fa dues setmanes faltava un amic molt i era un pacient. Entonces, clar, com la cançó andalusa, quan un amigo se va, algo se muere en alma, però és que és veritat. Te sembla algo teu, te sembla algo teu. I després una altra cosa, t'absorbeixen molta energia. Sí. Encara que tu no ho notes, sí, sí. Els pacients t'absorbeixen molta energia perquè ells necessiten aquesta energia. Jo no sé el que passa ahir, però ells t'absorbeixen aquesta energia que tu. I quan... estàs entregant-los tota l'activitat que tu tens, sí. I que ells no tenen. Exactament. I ells ho recibeixen com una gratificació d'allò que estàs fent. Estàs fent un treball d'alçar-los, que això és físic, però també mental, d'intentar fer psicologia en ells, en les persones majors, com el de esta dona, este de Mercè, l'home de Mercè, sí. Costa molt, van apagant-se, van fent-se xiquets sense ser xiquets. I això... Clar, independentment d'això, tu eres com una persona individual. Exacte. Vull dir, tens les teves preocupacions, tens els teus problemes, tens les teves necessitats. Clar, el que passa és que després també estan les prioritats. Exacte. Entonces, jo tinc clar, que, per supost que també estic jo, però primer estan els altres, per mi. I això és la meva satisfacció, això és el que me mou. I per això estic en el voluntariat, sempre. Independentment de que me consideré un pecador empedernit i que no sóc perfecte i que tinc un milió de defectes, però... Ningú són perfectes. Però ja, però vull dir, independentment d'això, la meva satisfacció és això. I això, però sobretot, des que estic a Sant Creu Roja, el que me permetís és ajudar a la gent del poble. Tant siga immigrant, nosaltres no mirem ni colors, ni races, ni religions, ni si són de Colòmbia o si són de la Canal o són de... No. O són del carrer Sequial. Jo miro el ser humà, jo sols miro la persona. El més important és la persona. I això és la filosofia de la Creu Roja. Perfecte, doncs ara ja. Doncs ara anem, que és esta l'esperamos com qui espera Déu. Sí. I li entreguem l'alimentació a Domingo. Aquí tienes. De todo un poco. Mira, sí, mira, te hemos traído dos de leche, sí. Carne, vale, pero cositas sí. Así para poder cocinar aquí porque es bastante. Claro. Y luego tomate, galletas, cacao y luego también de caldo para que sí, se lo caliente, sí. Que ahora ya viene el frío. No, yo tengo el hornillo. El hornito, sí, sí. Yo con el hornito. Sí. Vale, y aquí tienes. A ver, en esta bolsa. Vale, así lo deseo. Vale. Y eso también. Vale, aquí está lo de aseo. Sí, tienes que el champú sí. Y para maquillaje de afeitar. Sí, sí. Yo soy Cristian, es que sí, estoy acompañándolo Cristian, toda la tarde. ¿Sabe qué edad tengo yo? ¿Qué edad tiene? ¿Qué edad me da? A ver, él sabe. Pues tendrás... Va, le voy a tirar menos... Le voy a tirar unos 58 años. Vale, gracias. No, tiene bastante más. 82 tengo. ¿82? Tiene 82. 82 años. Por eso digo que es genético. Para 82 años, imagínate cómo está. Mi abuela murió 112. 112, sí. Tenéis después, la familia longeva, después, ¿eh? Después, mis tíos, todos mis tíos, 108, 104, todo arriba de 100. ¿De qué parte de Argentina me dijiste que eras? Yo soy de Mar del Plata. ¿Del Mar de la Plata? Sí. Yo me llamo Domingo José Vivos. Domingo. Vivos. ¿Y de qué conoce a José? Bueno, a José lo conozco
este, ¿cuándo fue la primera vez que nos vimos? Uy, hace tiempo. Sí, ya hace mucho tiempo y ¿sí? No, no hemos perdido el contacto. Teléfono, personalmente, me pregunta, nos hemos encontrado en la calle, siempre me da un regalito. Tiene un corazón de güey. Enorme, lo estamos viendo, lo estoy comprobando. Sí, ¿sabes qué pasa? Que yo considero que la gente, como ustedes, que andan haciendo esto, esto es humanitario. Esto no tiene con qué pagarse. No. Cuenta, no hay dinero para pagarlo. Es muy gratificante. Es muy gratificante. Pero y muy necesario. Yo también en un tiempo anduve haciendo así ayuda, pero grande también, por mi cuenta, porque yo tenía una empresa, ahora me fundí. Sí. Y por mi cuenta... En la famosa crisis argentina. He donado mucho dinero. Que hacíamos con mis obreros que yo tenía, hacíamos asados, todas esas cosas, todo lo que juntábamos, sí, donábamos para África, incluso para Argentina. Para Argentina también, sí. Domingo siempre está alegre. Sí, a pesar de lo que está pasando, de lo que tiene, siempre está alegre. Y siempre con esa actitud positiva. Y el humor hay que tenerlo siempre. Siempre hay muy emoción. A flor. Nosotros, por lo menos yo soy argentino y soy así. Y muchos argentinos son así, ¿eh? Sí, sí, ya lo sé. Sí, son así. Tenemos dos voluntarias argentinas ahora ahí en la Cruz Roja. ¿Ah, sí? Una odontóloga ya jubilada y una psicóloga, que tienen fama los psicólogos en Argentina. Es un gran psicólogo. Así como lo ves. Bueno, yo le agradezco muchísimo esta atención que han tenido conmigo y que Dios nos ayude grandemente. Gracias. Sí. Ale, como siempre, nosotros nos damos un abrazo. Me alegro mucho de verte. ¿Vale? Bueno, gracias. Mucho gusto. Igualmente. Rascayú. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Moltíssimes gràcies per haver compartit esta vesprà mogudeta, que has dit que és un dels dies d'estos que n'hi ha faeneta. Sí. I moltes gràcies per compartir tot el que fas, que no és poc i que sols hem vist una part, però que estàs en molts llocs i estàs intentant fer d'aquest món un món millor. I més persones, jo des del meu punt de vista, crec que més persones com tu t'haurien de haver, la veritat, te ho agraïsc. I no és per complir ni per fer, sinó no, ja de tot cor. Ja ho sé, ja ho sé. Perquè des del primer dia que et vaig sentir en el fòrum d'associacions, vaig dir, ui, este home me n'eixa cel i terra per a fer de tot. Moltíssimes gràcies. Jo des del moment molt content de que heu vingut, sobretot és perquè molta gent fa que vega, que és un voluntari, que no solament estar o simplement en les grans actuacions, sinó sobretot en moments molt necessitats per part de la gent. I és una activitat que molta gent no sap que la Creu Roja fent tant. I després també és bonic. Jo també volia fer-te una pregunta. Quina? Ja que vas ahí en l'uniforme, ja que la Roja... El preguntador o preguntar. No, preguntar, exacte. Jo simplement que me digues què has sentit. Quan t'has acabat, ara que has acabat? Mira, sobretot ara, en esta última cosa que hem fet, el domingo, he sentit... Jo soc molt empàtic. Sempre, des de ben menut, m'ha agradat saber què és el que estava fent la gent i ajudar. I sempre tinc el síndrome de l'heroi. Sempre vull que estar ajudant els demés. Si els demés estan bé, jo estaré bé. Doncs he sentit molta gratitud. Gratitud en el sentit de veure que estàs fent una cosa que és correcta, que és humanitària, que és necessària. I he sentit molta satisfacció. I això el que et crea també és d'anar-te'n i, com tu bé has dit, citar-te i dir, ostres, doncs a gust. I sents bé, però ja no bé egoístament de tu mateixa, sinó bé perquè saps que estàs fent el bé i que estàs contribuint a alguna cosa millor. I m'he sentit molt agraït de compartir aquest moment i he vist també realitats d'altres persones en una vesprà que potser el dia a dia no et dona. No et dona l'oportunitat de viure-les. I això. Pues de totes formes ha sigut un plaer per a mi estar amb vosaltres i després també, veus, moltes vegades els mitjans de comunicació no sols donen guerres, donen frustracions, donen males notícies,
sinó que també la part de la informació vostra és molt positiva per això. Perquè això és el que estic intentant traslladar des d'aquest programa, sí, intentar... Que és molt bo aquest programa. Exacte. I la gent també que conega que en aquest poble n'hi ha moltes situacions que normalment no estan a la llum, exacte, si no ixen, per exemple, com ara, com en la tasca que feu vosaltres. Així que ha sigut un plaer.